Ja des de petit, Dalí tenia l'estranya habilitat de veure coses on els altres no veien res. El meu pare em portava una endevinalla en imatges que representaven un bosc i un caçador. En la mateixa imatge, jo hi podia veure un mosquit, un elefant, una banyera o qualsevol altra cosa, tan bé com el conill que hi havia amagat el dibuixant. Els elefants caminen incansablement en les pintures de Dalí. Se sostenen sobre lleugeres i oscil·lant potes de cigonya que els situen entre la terra i el cel, com si en qualsevol moment haguessin d'aixecar el vol. Els elefants de l'aire acomiaden una etapa i donen la benvinguda a l'explosió corpuscular de l'obra daliniana, on els cossos s'alliberen de l'esclavitud de la gravetat i suren en l'espai com les partícules de l'interior de l'àtom.